Y finalmente, señoras y señores, el alcalde presidente de la Villa de Altea, el señor Jaume Llinares Cortés, hará entrega de la mención de honor, el trofeo Societat Filarmònica Alteanense y el premio Vila d'Altea, dotado con 6.000 euros, a la banda que ha obtenido la mayor puntuación, la Unión Musical de Torrent. Bé, vaig rebre la invitació del Certamen Internacional d'Altea farà ja quasi més d'un any per a fer l'obra obligada d'aquest any, del 2016, i em van comentar que la idea d'aquest any, el lema, era la ràdio de la teua vida. Vaig començar a documentar-me perquè sempre quan el marquen un lema és veure com vincules un treball creatiu a aquest lema. I l'obra finalment es diu Sintonia, Sintonia però amb una transcripció fonètica de la paraula en grec. I perquè la paraula sintonia, que tots associem a això, a una melodia que representa un programa o representa una cadena de ràdio, també és una paraula que ve a significar etimològicament una bona conjunció, una bona decisió, un complement entre diversos elements, l'estar en sintonia. I a través d'aquestes idees he construït una obra amb dues melodies que van ser les primeres músiques que es van sentir en una transmissió de ràdio. Es diu que a principis del segle XX, allà per l'any 11, es va retransmetre la melodia O Holy Night, tocat per un violí, i després, en el 1924, es va retransmetre des del Teatre Colón de Buenos Aires l'òpera Parsifal de Wagner. Amb aquestes dues melodies, amb el O Holy Night i amb alguns fragments, alguns elements motívics del Parsifal de Wagner, intenta construir una partitura on es varien, es desenvolupen aquestes melodies, sobretot aprofitant tots els elements tímbrics i expressius d'una banda. Fins i tot van escoltar-se com una mena de microbandes dins de l'obra i la sensació un poc que vull donar també és allò de quan estàs buscant en el dial de la ràdio i que pots sentir la mateixa melodia en diversos sons, en diverses diguem-ne textures sonores, més enllà d'on agafes la sintonia de la ràdio. No vol ser una obra descriptiva, sinó que la ràdio està en el trasfons creatiu de lo que és la pròpia obra. El subtítol és un díptic per a banda simplement perquè hi ha aquestes dues melodies com a element fonamental en la construcció de tot el material i així també perquè l'estructura de l'obra és una estructura binària, hi ha, diguem-ne, dues aparicions d'un element comú, que és aquesta sintonia, que és quan tots els instruments de la banda emitixen la nota do, però clar, a l'emitir tots el seu propi do, la banda sona amb un acord de 4 notes per les diferents afinacions que té la banda en si. A partir d'ahir està creada l'obra i també, com no, hi ha elements d'humor i d'entreteniment, perquè la ràdio s'hi ha servit, a més de com un gran mitjà de comunicació, ha servit per entretindre durant molt de temps a una societat i aquesta nota d'humor o aquests ritmes d'entreteniment també van aparèixer al si de l'obra.
Jo vaig conèixer el certamen d'Altea, la primera volta que vaig sentir parlar d'ell, li vaig sentir parlar a mon pare, dels primers certàmens que es feien i on mon pare venia a la banda de Muro ja a mitjans del segle XX. Quan tot allò es va acabar i després es va reprendre el certamen d'Altea, crec que és un gran esdeveniment, primer perquè naix d'un poble que molta gent sols el coneix a nivell turístic, però hi ha molta gent a Europa que coneix Altea per el certamen de bandes. Això ja és una cosa molt significativa. El fet que hagi passat diverses etapes, diverses crisis i torni a estar en vigència, crec que tots els amants de la música s'hem d'alegrar. A més, el criteri que sol seguir-se tant en la selecció de les bandes com en la selecció moltes vegades que es fa del jurat, jurats internacionals, crec que li atorguen un caire molt especial i és sempre molt significatiu quan viatges en diferents bandes, en diferents països, escoltar els comentaris que la gent té del certamen d'Altea i per tant per a mi enguany és tot un honor que hagin pensat en la meva feina, en la meva música, per a que estiga integrada com a obra obligada de l'edició d'aquest any del 2016. No. Enguany sí que no. Enguany Onofre i Mamen no arranquen el certamen des de l'escenari de Palau Altea, Àngela? No, Joan, perquè la 43 edició del Certamen Internacional de Bandes de Música, el CIM d'Altea, va dedicat a la ràdio de la teua vida. I per això volem que el certamen simbòlicament arranqui enguany des d'ací, des de Ràdio Altea, la ràdio oficial del certamen. I és precisament ací, en Ràdio Altea, on donem la benvinguda als nostres admirats cracs de la comunicació que encarnen com ningú això de l'esperit de la ràdio. Benvinguts, ben tornats a Altea, Mamen i Onofre. Hola a tots els que estan ahí escoltant-nos. Avui jo crec que tots som d'Altea, no? I jo també, quan hi ha certamen també soc d'Altea. I tant que sí. Sabeu, la litúrgia del certamen, per a les més de 150 persones que ara mateix estan col·laborant en l'organització, hi ha un moment clau de tensió màxima que és quan Onofre i Mamen saluden i donen la benvinguda al públic. Vegem com és anem allá, Onofre, ahí estem. No té misteri, no? Bienvenidos a esta edición número 43 del Certamen Internacional de Bandas de Música Villa de Altea. Benvinguts a la música a su casa, esta que és la seva casa, i per suposat a l'arte, a la sensibilitat i a l'espectacle. Benvinguts a tots. Dins el Palau tenim ja preparada la banda del Centro Instructivo Musical La Harmònica de Bunyol i tot el públic esperant-vos. Fem una cosa, si voleu, doneu pas des d'ací al vídeo de presentació de la banda de Bunyol i entreu ja dins a saludar els autèntics protagonistes del dia, la música, els músics, el públic. Vinga, doncs anem ja amb la feina, no? Amb tots vostès, senyores i senyors, el vídeo de presentació de la banda que actuarà en primer lloc en esta 43 edició del Certamen Internacional de Bandes de Música Vila d'Altea. És el Centro Instructivo Musical La Harmònica de Bunyol. El Centro Instructivo Musical La Harmònica
tiene su origen en 1888 en Buñol, población valenciana de aproximadamente 10.000 habitantes, situada al oeste de la provincia y conectada con la capital mediante la autovía A3. Buñol cuenta con numerosos parajes naturales y mucha historia a sus espaldas debido a su situación geográfica. Muestra de ello es su castillo, fortaleza cristiana de los siglos X y XI. Buñol es conocido por la internacional Fiesta de la Tomatina, aunque lo que realmente enorgullece a los buñoleros y buñoleras es la gran actividad cultural de la población y, por ende, la gran actividad musical. Prueba de ello es el concierto Mano a Mano, donde a mediados de agosto se reúnen 2.500 espectadores en el imponente auditorio al aire libre de San Luis, auditorio excavado en la piedra y con una acústica excepcional. El Mano a Mano es uno de los eventos bandísticos más importantes del mundo, donde se muestra la gran calidad de las bandas de Buñol. El Centro Instructivo Musical La Armónica cuenta en la actualidad con aproximadamente 2.000 socios, 200 estudiantes en la Escuela de Música Manuel Carrascosa García y con agrupaciones que van desde la banda sinfónica hasta la orquesta, pasando por banda juvenil, orquesta juvenil, banda junior, coro de voces blancas y coro a 4 voces. Además, hace pocas fechas se ha constituido la Fundación La Armónica como nueva herramienta de la sociedad musical para difundir la música, enseñanza y cultura como valores fundacionales. La Banda Sinfónica del Centro Instructivo Musical La Armónica de Buñol es considerada una de las mejores agrupaciones a nivel mundial. Prueba de ello son sus triunfos en los certámenes de Valencia, Kerkrade, Altea, Torrevieja o Magallón. Además, actuó en el Midwest Clinic de Chicago en el año 2009, siendo este el mayor evento mundial de bandas de música, y el Litro, la primera banda española en ser invitada a esta cita. En la actualidad, su director titular es David Fiuza Souto. Buenas tardes, es un placer estar aquí un año más en esta edición número 43 del Certamen Internacional de Bandas de Música Villa de Altea. Benvinguts a tot el món. Muy buenas tardes a todos, bienvenidos. Un aplauso para esta primera banda que tenemos aquí ya con nosotros. És una alegria trobar-nos un any més a la vora de la mar, a la vora de la serra també, així en aquest escenari de pel·lícula que tenim en el Palau, i a començar a saborir el bon treball de les 3 bandes de música que avui, esta vespre, anem a veure en una única sessió vespertina. La banda que obtinga major puntuació rebrà el trofeu Societat Filarmònica Alteanense i el Premi Vila d'Altea, dotat amb 6.000 euros. Aquest premi no podrà ser compartit ni declarat desert. Si 2 o més bandes empaten a major puntuació, el jurat decidirà per majoria a quina d'elles se li atorga el premi i el trofeu. Cadascuna de les altres bandes percebrà per la seva participació 3.000 euros. Es podrà atorgar premi especial del jurat al millor solista de les bandes concursants y el premio consistirá en un diploma acreditativo. Llegar a esta edición número 43 es toda una gesta, tanto para Altea como, por supuesto, para su sociedad filarmónica, sin duda. Este certamen es el resultado de un trabajo laborioso, auténtico, que reúne el peso de toda una tradición cultural, junto con el de grandes personalidades que por aquí han pasado, este año también, como no, compositores, directores, músicos, por supuesto, todos ellos profesionales del mundo de la música, de este universo que hace de esta tierra algo tan importante y tan particular. Sí, mamen, todos ellos conforman un gran abanico de amigos y colaboradores de este proyecto. Algunos de ellos están por aquí sentados y desde el comité organizador se quiere agradecer su presencia aquí con un afectuoso aplauso que queremos ofrecerles. Un aplauso para ellos. Hablando de profesionales de la música,
Damos la bienvenida a los 3 reconocidos y prestigiosos músicos que integran el jurado. Como vocal, el prolífico director y compositor, venido desde Bélgica, Kevin Houben. Welcome, Mr. Houben. En segundo lugar, y también como vocal, el profesor y director valenciano Manuel Mondéjar. Bienvenido, don Manuel. Y por último, y como presidente del jurado, tenemos un jurado muy internacional, venido desde tierras francesas, el profesor y director Philippe Couper. Bienvenido, bienvenue, monsieur Couper. Vamos a explicar ahora cómo va a desarrollarse el certamen. Van a participar 3 bandas de música en una única sección con un máximo de 135 músicos. Cada banda participante interpretará en primer lugar un pasodoble o pieza corta de presentación no puntuable. En segundo lugar, interpretarán la obra obligada del certamen Sintonía Díptic for Band del compositor valenciano José Rafael Pascual Vilaplana, que hoy también se encuentra aquí entre nosotros. Un saludo para el compositor y un aplauso para él también. Por último, en tercer lugar, cada banda interpretará una obra libre. Y bueno, llegados a este punto, tenemos que saludar a los amantes de la música que nos siguen el certamen a través de Internet. Un saludo también para ellos. Hay que recordar, hay que decir que es la propia entidad organizadora la que está gestionando y produciendo todo lo que aquí íntegramente acontezca y además se está lanzando a las redes. Tomen nota, la página web es www.certamenaltea.com, repito, www.certamenaltea.com. A través de esa página web van a poder seguir todo el evento íntegramente. Bueno, y presten también mucha atención al siguiente dato, porque justo 5 o 10 minutos después de cada interpretación estará disponible en el hall del Palau Altea un stand con el CD o DVD de la actuación. Y después del certamen podrán adquirir un recopilatorio de las mejores obras de las bandas participantes. Y estamos también en todas las redes sociales, no solamente Internet con esa página web nos brinda la oportunidad, también aquí está el hashtag #Zimba con V, CIMVA 2016, 2016 en número. Todo aquello que ustedes lancen desde aquí, fotografías, mensajes y demás, por favor, a través de Facebook, de Twitter, Instagram, que sea con este #Zimba 2016. Todo eso a través de las redes sociales, pero vamos a centrarnos ya en lo que tenemos aquí en el escenario. Vamos a empezar. Ya hemos conocido a la población valenciana de Buñol y a su banda sinfónica del Centro Instructivo Musical La Armónica de Buñol, que a continuación va a interpretar pasodoble de presentación, algo muy diferente, de Manuel Carrascosa García. La obra obligada de este certamen es la Sintonía Díptic for Band de José Rafael Pascual Vilaplana. Obra libre, Wine Dark Sea, de John Mackay. Y ya vamos a dar la bienvenida al director de la Banda Sinfónica del Centro Instructivo Musical La Armónica de Buñol. Comienzan ya, señoras y señores, las audiciones. Les rogamos apaguen sus teléfonos móviles, si son tan amables. El director de la Armónica de Buñol es el maestro David Fiuza Souto.